Déu vos guard. Un diumenge més tinc l'oportunitat de trobar-me amb vosaltres per comentar les lectures del diumenge. Aquest diumenge que és el penúltim de l'any litúrgic i aquest diumenge que també coincideix amb la Jornada Mundial per la Pobresa, aquesta jornada que fa 5 anys el papa Francesc va demanar a tota l'Església que s'imposés, que fos un dia en què els pobres estiguessin al centre de la nostra atenció. Sempre hi han de ser-hi els pobres, però va bé que un diumenge ho recordem d'una manera especial. Pobres, sempre en tindreu entre vosaltres, va dir Jesús a l'Evangeli. I és cert, de pobres sempre en tenim entre nosaltres. El que succeeix és que nosaltres no podem viure còmodament tancats en nosaltres mateixos, mentrestant que al nostre costat hi hagin persones indigents, hagin persones que no tinguin el necessari per viure. Avui nosaltres no tan sols preguem pels pobres, sinó que en l'Eucaristia hauria de ser un moment ferm perquè ens comprometem que a la mesura de les nostres possibilitats seran més o menys, lluitem contra tot allò que fa que en el nostre món hi hagin desigualtats. No podem viure tranquils nosaltres, mentrestant que hi hagin persones que sense cap mena de culpa seva doncs no tinguin el necessari per viure en dignitat. Són molts els pobres que hi ha en el nostre món, no tan sols al voltant nostre. Aquests temps de pandèmia ha empobrit a molta gent, també hi ha molta gent que viu al marge dels camins, gairebé ens hi hem acostumat de que hi hagi gent sense llar que dormin en el carrer. Aquests pobres no ens hi podem acostumar i des de l'Eucaristia hem de pregar perquè el Senyor ens doni força, perquè, com deia abans, a la mesura de les nostres possibilitats puguem lluitar contra tot això que afavoreixen aquestes desigualtats. No podem oblidar que Jesús va néixer pobre, que va viure pobrament i que pobrament, doncs, ens ha donat la salvació. Ell, que era de condició divina, es va empobrir per tots nosaltres. Parlar dels pobres no és parlar d'ideologia, no és parlar de sistemes econòmics. Tot això ho podem fer. Parlar dels pobres és parlar de tal i tal i tal altra persona que són pobres. Parlar dels pobres és parlar d'aquest nen, d'aquest adult, d'aquest vell, doncs que pateix angoixa perquè no té el mínim per viure en dignitat. Tinguem-ho present, preguem per ells, ajudem-los a la mesura de les nostres necessitats, de les nostres possibilitats, més ben dit, i sobretot no ens conformem en un món en què certament ja ha donat per fet que de pobres i rics n'hi hauran i que alguns han nascut per ser pobres. I anem a l'Evangeli d'avui. És un Evangeli una mica estrany, ja et dic, és el penúltim diumenge de l'any, diumenge que ve, serà Crist Rei. I en aquest darrer diumenge, l'Església ens ajuda a considerar la finitud del nostre món. Mireu, llegeixo l'Evangeli perquè el tinguem ben present. Diu, en aquell temps Jesús digué als seus deixebles: aquells dies després d'aquelles desgràcies el sol s'enfosquirà, la lluna no farà claror, les estrelles aniran caient del cel i els estols que dominen allà dalt trontollaran. Llavors veuran venir el Fill de l'Home sobre els núvols en gran poder i en gran majestat. Mentrestant enviarà els àngels per reunir els seus elegits que vindran de tots 4 vents, des dels extrems més llunyans de la terra i del cel. Mireu la figuera i apreneu-ne la lliçó. Quan les seves branques es tornen tendres i neixen les fulles, sabeu que l'estiu s'acosta. Igualment, quan vosaltres veureu tot això, sapigueu que ell s'acosta, que ja és a les portes. Us ho dic en tota veritat, que no passarà aquesta generació sense que s'hagi complert tot això. El cel i la terra passaran,
però les meves paraules no passaran. Ara, del dia i de l'hora, ningú en sap res, ni tan sols els àngels, ni el fill, només ho sap el Pare. He volgut llegir aquest evangeli, perquè aquest evangeli està escrit, doncs, amb un gènere literari que no és massa corrent en nosaltres. És el gènere literari apocalíptic. Què és això? És a dir, aquest gènere literari apocalíptic, tots recordem que el darrer llibre de la Bíblia del Nou Testament és l'Apocalipsis, va ser escrit en moments en què hi havia grans desgràcies en el món. No desgràcies tan sols còsmiques, com terratrèmols, incendis, inundacions, que també, sinó desgràcies que succeïen. Quan Jesús deia això, ell tenia present, i així la comunitat cristiana doncs ens ho volia, reproduint aquestes paraules de Jesús, ens ho volia recordar. Va haver un moment en què el temple de Jerusalem doncs, va ser destruït pels romans. Va haver un moment, quan se va escriure aquestes pàgines de l'Evangeli, en què els cristians eren perseguits ja per Neró, al final dels anys 60-70. L'any 64 Neró va cremar la ciutat i va acusar, com ja sabeu, en els cristians, i van començar les persecucions. També eren perseguits pels mateixos jueus, doncs els cristians van ser expulsats de les sinagogues. També dins la comunitat cristiana hi havia problemes, hi havia gent que es havia infiltrat i com una... I posaven doncs punts de discòrdia, etc. Davant de tot això surt aquest gènere literari apocalíptic. Diu, bé, arribarà un dia que sembla que tot caigui, el sol s'enfosquirà, les estrelles aniran caient del cel i els estels que dominen allà dalt trontollaran. Vivim en un cataclisme. En aquests moments, no vull repassar el diari, perquè tots hem escoltat les notícies a la televisió i en el diari, però tinc molt present, per exemple, el que està passant entre la frontera de Bielorússia i de Polònia, tota aquella gent que està ja amuntonada, que no pot passar en fred, patint per culpa de potències polítiques. Tenim present el que cada dia ens estan dient de la illa de la Palma, doncs les erupcions volcàniques i com comporta el patiment de molta gent. Estem patint a casa nostra, sembla que ens en sortim, però encara no del tot, de la pandèmia de la Covid-19, que tant de mal ha portat i tanta mort ens ha portat enmig nostre. I hi ha llocs que hi ha guerra, etc. Sempre hi ha aquests cataclismes. Això sembla que sigui com un mal endèmic en la nostra història. I aleshores Jesús dient això, vindrà un dia que passarà tot això, però és que això ja passa. No de la manera en què ens és descrit, perquè el gènere literari ens diu això. Això ja passa. Però aleshores, alerta. No us desanimeu, perquè no esteu sols. Llavors veureu venir el Fill de l'Home sobre els núvols en gran poder i en gran majestat. Déu, en Jesucrist, no ens abandona. Jo estaré amb vosaltres dia darrere dia. El mal no tindrà la darrera paraula. I, per tant, arribarà un moment en què tots serem salvats. I no us desanimeu. I ens posa aquest exemple tan senzill. Diu, mireu la figuera i apreneu-ne la lliçó. De dir, si aquest signe tan senzill de la figuera, de dir, quan a l'hivern sembla que tot estigui mort, però arriba la primavera i comença a sortir les fulles. Llavors sabem que l'estiu s'acosta. Doncs això també pot passar. Hi ha vegades que sembla que la vegetació estigui morta. Ara estem a la tardor, cauen les fulles, vindrà l'hivern, tot serà sec. Però nosaltres sabem que vindrà la primavera i que tornarà a florir. I nosaltres sabem que a l'estiu recollirem els fruits. Doncs molt més, el nostre Pare, que és al cel, que vetlla i cuida per nosaltres, no deixarà que l'hivern s'imposi.
Patirem molt, com per l'hivern s'imposa, però el fill de l'home vindrà, com la figuera donarà fruit. I aquesta gran afirmació diu: el cel i la terra passaran, allò que sembla que tingui que durar per sempre, potser no hi serà. Quantes coses que ens semblaven que havien de durar sempre i ara ja no hi són. Moltes coses fugiran. Ara n'hi ha una que roman per sempre. I aquesta és la nostra esperança. Aquest és el nostre amor. El cel i la terra passaran, però les meves paraules no passaran. Amics i amigues, Jornada Mundial de la Pobresa. Amics i amigues, gairebé final de l'any litúrgic. Amics i amigues, grans cataclismes i patiment de molta gent. Amics i amigues, gran missatge. Déu no ens abandona, malgrat algunes vegades ho puguem pensar. Les seves paraules, doncs, romanen per sempre. Ve l'hivern, però no és el final. Després de l'hivern ve la primavera i l'estiu. A tots, molt bon diumenge.